Hola, benvinguts a Televisió de Puig-reig. Avui tenim amb nosaltres el Roger Comelles, un corredor de muntanya, bàsicament, potser, Sí. es pot dir, corredor de muntanya, d'alt nivell, per explicar-nos les coses que hi haurà aquest cap de setmana, que és ja. Les coses són el Pogo Regis, la cursa que ja es va fer un altre any, l'any 21, l'any passat, oi? Sí. I que enguany es torna a fer, potser amb novetats. Quines novetats hi ha, Roger? Bueno, des de primer cal dir que des de l'entitat del Séquia, no? Hi ha la branca de l'entitat de Trail i des d'allà organitzem la Pogo Regis Trail. A diferència de l'any passat, aquest any hem incorporat la Pogo Regis Trail Minimus, que aquesta és per nens i s'organitza el dissabte al dematí. I després el diumenge tenim la Pogo Regis amb les seves dues distàncies, la de 14 quilòmetres i la de 25 quilòmetres. I per aquesta cursa al mínim, que això deu ser llatí tot això, oi? Haurem d'aprendre llatí per dir aquests noms. S'hi pot apuntar la gent a la quitxalla a última hora o s'ha de fer inscripció avançada? Com és això? Sí, pues, a la Pogo Regis Trail Minimus es poden inscriure a través de la web pogoregistrail.cat i també el dissabte a partir de les 9:30 es podran inscriure aquí a la plaça dels 7:30. Això com que és novetat, això de la mainada que també correran, quina mena de cursa és, de llargada, de desnivells, si és a dintre el nucli o si és també amb camins, com és? Sí, bueno, la Pogo Regis Minimus va de les edats de P3 a segon de l'ESO i va per categories, no? A prebenjamí, benjamí, la B infantil, i cada categoria té una distància, van des dels 500 metres als 3 quilòmetres els més grans. I després les curses es fan per la zona de la Senyera, des de la plaça, i s'intenta no, que no sigui per l'asfalt, perquè ja com que és de muntanya, doncs com més camins passem, millor. I llavors seria pujar, diguéssim, pel camí d'aquí, que el sastre de la costa, que diem, assolir, diguéssim, el cim de la Carena i anar cap a la cap dalt de la Senyera? Sí, els més grans sí, que pugen fins a dalt i baixen, i les categories més inferiors pues, fan un recorregut i no acaben d'arribar a dalt de tot. Ja. I baixar seria baixar, per exemple, pel camí de Cal Griba o bé sí, per la costa de la Miquela, potser? Els més grans baixen per la costa de la Miquela. Molt bé. I els més petits deuen fer aquell camí que va més de pla, potser? Sí. Està bé, està bé. Està bé. Un quilometratge, és clar, adequat a les seves, a les edats que possibilitats. I això és el dissabte al matí a 9:45, oi? Sí, a partir de les 9:30 es poden inscriure i després més tard comencen les curses. En acabat potser hi ha alguna mica de fi de festa o bé la gent prenen una sí, beguda i a córrer? Sí, bueno, això més aviat el diumenge, sí que tenim alguna sorpresa preparada després de la cursa dels adults i també hi haurà servei de bar. Molt bé. I això se n'ha fet coneixença, s'ha fet propaganda per centres d'atletisme de la comarca o bé només és d'àmbit local? No, per la Mini hem enviat correus a totes les escoles a través de les AMPAs, també a les diferents entitats a través del Consell Comarcal, tant escoles de trail com escoles d'atletisme, i també hem utilitzat la xarxa social, ja sigui a l'Instagram o a la pàgina web de la cursa. I amb això arribem el dissabte al migdia i s'acaba l'infantil, però l'endemà continua la festa, la Pogo Regis Trail. La gent s'han apuntat ja per internet o bé es poden apuntar aquí també? Sí, bueno, les inscripcions n'hi han fins a 300. Actualment estem a 220 inscrits, 80 a la llarga i 125 o així a la curta. Després per la pàgina web es poden inscriure fins divendres a la nit i també hi haurà inscripcions obertes el dia de la cursa presencialment, això sí que el preu serà una mica més elevat. El preu, estem parlant del preu per anar a córrer, és a dir, la gent es fan un tip de córrer i sobrepaguen. Sí. Doncs això és fantàstic. Sí, sí. I llavors, aleshores, els horaris, quins horaris tenim? Sí, la cursa curta començarà a les 9, la cursa llarga començarà a les 9 des del castell i la cursa curta començarà a les 9:15.
Després els primers pues, a la cursa llarga estaran unes 2 hores, entre unes 50 i 2 hores, i la cursa curta allà uns 60 minuts. Ostres, 60 minuts fer 13 quilòmetres, sí. No? 14 quilòmetres 14. Amb 560 positius i 25 sí, quilòmetres. Si algú es vol apuntar encara hi és a temps, eh? Sí. Algú que tingui ganes de córrer. I el traçat d'aquest itinerari, diguéssim, d'aquesta cursa, ens el pots detallar una mica? Sí. Pels que hi ha gent que coneixen els camins i tot, oi? Més o menys. La cursa llarga, tant la cursa curta com la cursa llarga, comencen des del castell. Com he dit abans, la llarga són 25 quilòmetres i la cursa 14. Els 14 quilòmetres de la curta són els últims de la llarga. Després, la llarga comença des del castell, puja al turó de la Senyera, després baixa, va pujar una pujada molt dreta, que li diem la pujada del gas, i va cap a la serra del Cap de Costa, fins al Guixaró, i després Cal Prat i el camp de futbol. A partir d'allà, s'enganxa amb la curta. I que el que fan és pugen a dalt les antenes, baixen per la cua de la Guilla i se'n van fins a Cal Marçal, i després allà encara queda una última pujada fins al replà de la Senyera per tornar a baixar i acabar la cursa a la plaça. Sí, pel que conegui una mica la nostra orografia d'aquí al poble, veurà que no tot és pla, d'això? No, és una cursa molt puja i baixa tota l'estona i és bastant trencacames. Però segurament que és el que els agrada amb els corredors, oi? Sí, sí, sí. Bueno, els corredors de muntanya ja els agrada això, pujar, baixar i com menys pla, millor. Són gent valents. Doncs molt bé. I, esclar, hi ha puestos que... Hi ha llocs que, dels que passeu, que parlats així és potser la gent que ens escolta i que ens veu, potser no identificarà on és, per exemple, això de la Guilla, el pas de la Guilla aquest. Els llocs, si hi ha gent que vulgui anar a veure per on passa la cursa, quins són els llocs que, diguéssim, més interessants i de bon accés? Sí, pues, mira, jo recomanaria 3 llocs que pot ser bastant divertit d'anar-ho a veure. Un seria la primera pujada, que és la pujada a la Senyera. Després també la pujada del gas, que quedaria davant de la residència Montmartí. I després l'arribada, o també es pot anar a Periques. Periques, aquests són els llocs, perquè els altres llocs ens queden desavinents, diguéssim. Sí, s'hi pot anar, però ja s'ha de caminar una mica més. Bueno, ara estàvem fent propagandes per aquí de coses de moure'ns, no? Caminades, curses. Les curses aquestes són molt interessants, per cert. En àmbit personal, Roger, participes habitualment en d'altres curses? A quins llocs vas actualment? Sí, bueno, jo actualment estic corrent, sí que estic fent més curses fora d'aquí, tot i així aquest cap de setmana aprofitaré per fer la cursa curta de 14 quilòmetres com un entreno més de qualitat i aviam com va. A quins jocs ens pots dir que la gent ho hagin sentit més o menys que vas? Sí, bueno, ara fa 3 setmanes vaig estar a Gran Canària corrent una marató perquè estic fent un circuit mundial que hi ha 4 maratons i ara la setmana que ve me'n vaig a córrer una altra marató a Argentina, vaig a la Patagònia i després, bueno, després ja correré el campionat d'Espanya que es fa aquí a Berga. Aniré a fer una altra cursa a Menorca i tancaré la temporada, en principi, a la Ultra Pirineu. Bufa! És que quasi menys cansem de sentir-ho, oi, companys? Uah! L'Ultra Pirineu també. Hem de dir que a l'Ultra Pirineu hi hem anat cada any a fer el seguiment, a veure el seguiment. El seguiment intentant filmar alguna cosa i això. I és un lloc fantàstic per anar-ho a fer. Hi ha moltíssima gent. L'has fet algun any? Sí, el 2019 vaig fer la Ultra, que és la distància més llarga, que són 100 quilòmetres amb 6.000 metres de desnivell positiu. Tot i així és una distància que per mi encara es queda bastant llarga i aquest any repetiré, però en aquest cas correré la Marató, que és la distància que estic corrent ara i se m'adapta molt millor al que jo estic entrenant. Esclar, perquè passar de Marató a passar a Ultra és pràcticament doblar el quilometratge, oi? Sí.
clar, és doblar el quilometratge i això vol dir no només el dia de la cursa, sinó els entrenos. Pues, si ara dedico unes 15 hores setmanals a entrenar, pues, hauria de passar a entrenar 20 hores i amb els estudis això és més complicat. I ens has dit que anaves a Gran Canària, que anaves a Argentina, viatges que molta gent ja els voldrien fer de, no, de turistes. Amb quins resultats? Com et va això? Bé, ara mateix estic fent també la Copa Catalana. A la Copa Catalana estic segon i això ha fet que em guanyés una plaça per anar amb la selecció. I després el circuit aquest que és més internacional, a la primera prova vaig fer el 22. I ara a Argentina crec que arribo més entrenat i jo crec que puc estar lluitant a davant amb els primers i intentar lluitar per un top 10. O sigui, que aquí pogueig, quan parlem de Roger Comelles, quasi bé podrem parlar com si parléssim del Kilian Jornet, oi? No, això és un altre món, encara queda molt lluny. Jo entrenar, a fer les meves curses i ja està. No, home, segur que sí, home. I tant que em podràs fer. El Kilian Jornet, per cert, que el vam veure a Suïssa, a la Sierra Sinal. Sí. Una cursa que va guanyar com sempre guanya. Ara fa, deu fer tres anyets, que es va escaure que érem allà i el vam veure. Espero que un dia la vagis a fer perquè també és una molt bona cursa. Sí. Bueno, segurament que les tens totes ja tatxades al calendari. Aquesta sí, aquesta no, aquesta... Sí, aquesta la veritat és que la tinc mirada i a l'agost encara no tinc res, així que ja vaig mirar quan obrien inscripcions i bueno, aviam si la puc ficar algun forat allà al calendari. Perquè per fer aquestes curses es necessita tenir una mica de currículum o bé hi entra tothom. Per exemple, sabem que per anar a fer la del Mont Blanc, la volta del Mont Blanc, no hi entra tothom. S'ha de tenir uns punts, diguéssim, per alguna manera, oi? Amb aquestes que dius, hi pot entrar o bé ja tens entrada segura? Bueno, hi ha algunes que necessites uns punts i a part necessites passar un sorteig. Sí que ara hi ha com a corredor d'èlit, amb els punts que tinc, doncs hi ha algunes competicions que ja no he de passar per la fase del sorteig, però sí que hi ha algunes curses que el requisit és molt més alt i aquí encara he d'entrar en el sorteig per aconseguir una inscripció. Està bé. I tornant a aquesta cursa d'aquest diumenge, ja, el dia 30, també la correràs? Sí, faré la distància curta. Mm. Què és el que s'adapta millor a les teves... Bueno, com un entrenament. Sí, la veritat és que ara estic entrenant bastant perquè la setmana sobre vaig a la Patagònia i la llarga seria poder un pèl massa perquè podria arribar allà una mica cansat, així que faré la distància curta per fer una mica d'entreno i després acabaré d'estirar les cames ja fora de la competició. La Patagònia ara deu ser estiu, no? Segurament. Sí, bueno, canvi... és tardor. És tardor ja, sí. És tardor. I se sap per on aneu? Aneu cap a alguna glacera, també? Perquè allà també és un país grandiós, veu els Andes o... Sí, jo vaig al Sant Martín de los Andes i allà faig la marató, que són 46 quilòmetres, i es puja tres temps diferents, però allà no hi ha res de gel ni res. Déu-n'hi-do. Molt bé, i quan acabeu aquesta cursa d'aquí poquets de diumenge, s'acaba aquí la plaça, oi? No s'acaba dalt al castell, s'acaba la plaça. No, la cursa comença al castell i s'acaba la plaça. Ja, i ens has dit que hi havia alguna sorpresa? O... Sí, això... bueno, hi haurà servei de bar, hi haurà esmorzar també per tota la gent i poder hi haurà algun concert amb alguna sorpresa més per fer passar l'ambient després i que la gent pugui gaudir d'un dia d'activitat esportiva, però també d'amistat i d'ambient amb la gent. Mm. O sigui que ja sabem, oients i televidents de Televisió de Porreig, diumenge al dematí podreu gaudir d'aquestes curses de muntanya. Si us desplaceu una mica per aquests camins, sí que hi haurà camins per tot arreu, perquè està tot marcat, ja ho veu, marqueu el dissabte? Bueno, aquesta setmana ja hem començat a marcar, i ara que m'has tret aquest tema m'agradaria explicar que aquest any també, com ja l'any passat, hem decidit que hem de cuidar sobretot el medi ambient, en el món en què vivim, i incorporem algunes coses per fer una cursa sostenible, que és, per exemple, les bosses que se'ls dona al corredor amb el dorsal i tota la samarreta de regal,
els diferents productes dels col·laboradors, és una bossa biodegradable. Després també les cintes del marcatge de la cursa, aquest any les hem fet de roba, i això farà que les puguem utilitzar cada any i fer-les servir per altres coses. Molt bé. I després també els diferents avituallaments, a les persones que fan la cursa estan obligats a portar el seu propi got de casa reciclable. Ja, molt bé. Ens encanta que aquest sentiment que hi hagi de cuidar la natura, perquè la gent no solament hi va i corre, sinó també cuida la natura. Sí. Molt bé, fantàstic, Roger. Doncs molt bé, no sé si vols afegir alguna altra cosa perquè se sàpiga de la cursa aquesta tan interessant, que ja serà la segona edició, oi? Sí, anàvem a fer una edició el 2020, va arribar el Covid just la setmana que l'organitzàvem, i després l'any passat vam poder fer la primera edició i ara ja anem a per la segona. Dir-vos que teniu fins divendres per inscriviu-vos a la web, que ho aprofiteu, que no us ho penseu i ens veiem diumenge. Segurament que ho veureu, però ho veureu passar com un fuet, perquè va molt de pressa, Roger. Enhorabona, Roger, i esperem que sigui tot un èxit aquesta cursa del Pucó Regis. Sí, esperem. Moltes gràcies.